Hola, bon dia a tots. Benvinguts a la Biblioteca Municipal. Des de la Regidoria de Cultura volem donar-li a la nostra Biblioteca Municipal el lloc que li pertany, el lloc que li pertoca, com a institució pròpia que dinamitza la societat vinarosenca i com a espai divulgador de la cultura i el saber. Per això, per aquest motiu, hem retornat a emprendre les activitats d'animació sociocultural que des de l'any 2003 no es duen a terme per les retallades econòmiques que tots vosaltres ja sabeu i que hem patit tota la ciutadania. Hem tornat a la programació d'animació lectora, amb tallers, narracions orals i biblioteca per tot l'hivern. Anem a posar tot el nostre esforç per tornar al pla de foment lector per als més menuts i enllaçar-lo en la campanya Tu tries llibre que es du a terme amb tots els col·les del poble de Vinaròs. Hem començat aquest últim trimestre de l'any amb sessions de narració oral i titelles, on xiquetes i xiquets contactaran amb el món de la literatura. Dues de les sessions ja han tingut lloc i resten vecinos de la companyia El Ombligo i la Pelusa, que es durà a terme el 23 de desembre a les 6 de la tarda. El teu personatge favorit de Poica Teatral, que es durà a terme el 30 de desembre també a les 6 de la tarda. I la Gran Nit de Reis, en tu col·le, se celebrarà el 3 de gener i també a les 6 de la tarda. Tots aquells actes, aquestes programacions, les podeu trobar a la programació nadalenca, als follets que podeu trobar en l'oficina de turisme o en els altres llocs del poble. El nostre objectiu és retornar a la programació d'hivern les activitats socioculturals que tan necessàries són per ensenyar als nostres menuts a apreciar la lectura i la literatura. Amb aquest objectiu de fomentar la lectura, hem aconseguit una subvenció de 1.847 euros, una ajuda que ha sufragat la meitat de les activitats realitzades a la nostra biblioteca. També en subvencions n'hem aconseguit una altra per l'adquisició de material bibliogràfic que ha estat del 100% de l'import. En total, 12.308 euros. Va estar destinada a la renovació i actualització dels lots de novetats bibliogràfiques amb les publicacions més recents, així com a atendre les demandes dels usuaris de la nostra biblioteca municipal. També hem rebut una altra ajuda per l'adquisició de mobiliari del 50% de l'import justificat, que puja a 1.473 euros. Amb aquesta ajuda hem adquirit taquilles, que són les que ara podeu veure darrere meu. Són unes taquilles que des de la Regidoria de Cultura, des de l'apartat de biblioteca, li hem volgut donar un espai a la nostra biblioteca, com estic dient. I per això són les que veu aquí al darrere. Per utilitzar-les és d'una manera molt fàcil durant l'horari de la biblioteca municipal i és tindre un cadenat en la qual se podrà obrir i tancar cada usuari i serà oberta de les 9 del matí fins a l'hora de tancament de la biblioteca municipal. Es pot utilitzar per posar borses, per posar la motxilla o inclús el casc de la moto. Vale? Per una altra banda, explicar-vos el que és l'apartat del bibliostudi i que hem tornat a ampliar el temps de consulta i estudi en les nostres sales per donar facilitats als estudiants que ara comencen els exàmens finals del trimestre. Enguany comencem la bibliostudi el 16 de desembre i s'allargarà fins al 7 de febrer, per cobrir tota l'època d'exàmens. L'horari de la bibliostudi serà el següent: de dilluns a diumenge, de 9 a 2 de la tarda i de 3 i mitja a les 9 de la nit. En total, la biblioteca romandrà oberta durant 10 hores i mitja cada dia. Hem decidit fer una pausa al migdia perquè els usuaris en anteriors edicions de la bibliostudi marxaven a casa, se n'anaven a casa a dinar i la biblioteca municipal es buidava. Moltes gràcies per la vostra assistència. Esperem que la biblioteca municipal sigui considerada la casa de tots, dels estudiants i dels lectors, perquè volem potenciar els hàbits de lectura, de formació i d'aprenentatge. Pensem que la biblioteca municipal és el lloc del coneixement a la nostra ciutat de Vinaròs. Moltes gràcies.